Hola de nou, com esteu? Benvinguts una nova setmana als reptes musicals. Què? Com ho porteu? Us ha pegat l'aire? Heu pres un poquet el sol? Jo, hi ha una cosa que ja necessite molt urgent, i més que xafar el carrer, és tallar-me els cabells. Mireu quin monyo! Si és que no me cap més ja! Però bueno, esperarem, tot és per una bona causa. I a més, és que estic super entretingut, m'ho estic passant genial en casa, preparant els reptes, provant instruments, creant música, m'ho passe superbé. I espero que vosaltres també, o almenys això és el que veig als vostres vídeos, perquè és que esteu treballant magnífic. M'esteu sorprenent un muntó les coses que esteu fent. A mi és que cada dia me sorprenen més. Què? Que no us ho cregueu? Mireu-ho. Mireu-ho vosaltres. De veres, una vegada més, enhorabona a tots i totes per el treball que esteu fent, que és magnífic. Vos ho dic de tot cor. Congratulations! Sols vos puc ensenyar una xicoteta mostra als vídeos perquè penseu que envieu tant i tantes persones que serien vídeos superllargs i tampoc ens ho podem permetre. Però moltes de les respostes que envieu, molts dels exemples i molts dels vídeos i de les fotografies estan també publicades al blog. I ara sí, sense més, vos presente el repte número 4. Per a este repte anem a recuperar de tot allò que parlarem de les qualitats del so, perquè en aquest repte anem a utilitzar concretament el timbre. Recordeu que el timbre era la qualitat que ens permetia distingir els diferents sons i la seva procedència. És a dir, no sona igual la meva veu que la vostra. La podem distingir gràcies al timbre. I també gràcies al timbre trobem els diferents instruments musicals. I és que al nostre repte número 4 se n'anem de concert! Yeah! Però sense moure'ns de casa. En aquest repte el que anem a utilitzar són les diferents famílies d'instruments. Per això prepararem una graella com aquesta, on trobarem les 3 famílies d'instruments: vent, corda i percussió. Per què anem a fer una graella així? Perquè anem a veure un fragment d'una obra que s'anomena Cavalleria Ligera. Al vídeo van aparèixer diferents instruments, però això sí, és una orquestra que no estem acostumats a veure i que de segur que se ho aneu a passar molt bé. El que anem a fer és que anem a notar tots els instruments que ixen al vídeo i els anem a distribuir en les 3 famílies: corda, vent i percussió. Anoteu tots aquells instruments que vosaltres penseu que heu vist. A les respostes, a més de trobar els instruments que jo he pogut veure al vídeo, també vos donaré una xicoteta explicació de l'obra que estem escoltant i del seu compositor. A més, també us facilitaré un enllaç per poder veure l'obra però interpretada per una orquestra real. I què millor orquestra que la Filarmònica de Viena. És una de les més conegudes i de les més importants de tot el món. Són realment coneguts també per fer el concert d'Any Nou, que es celebra sempre, tots els anys, el dia 1 de gener. I esta obra va ser una de les que varen interpretar a este passat concert d'Any Nou. Se m'havia oblidat per complet dir-vos una cosa superimportant. Vos deixo com sempre a la descripció del vídeo 2 enllaços. Un enllaç per poder trobar el concepte de les famílies d'instruments i alguns exemples i un altre enllaç per poder accedir al vídeo.
Veureu que el vídeo que anem a utilitzar de l'orquestra està en anglès, però no us preocupeu perquè els diàlegs són supercurts, l'aneu a entendre perfectament, i a més, nosaltres en el que ens anem a centrar són en els instruments i el seu so. Aleshores, no us preocupeu perquè l'aneu a entendre. Hem escollit aquest vídeo perquè és el que més qualitat té, tant d'àudio com visual també. És un repte senzill, que podeu treballar en família, que podeu treballar amb els vostres germans i germanes, i com sempre em podeu enviar les vostres respostes al correu electrònic. I fins ací el repte 4, és més senzill, així que anem a tindre temps suficient per poder-lo treballar i ens veiem la propera setmana en un altre repte. Fins prompte!